Exposició Comedians, gràcies llibres. Aquesta mostra està dedicada als llibres Sol Solet i La nit de la companyia teatral Comedians. La mostra recull part del material gràfic original inclòs en aquests llibres objecte, com ara fotografies, dibuixos, collage, fotomuntatges i encartaments, que transporten el visitant a l'univers màgic de Comedians. Jaume Bernardet i Montner, director artístic de la companyia i membre del grup des del 1975, diu: creadors com Comedians, que defugíem les obres d'autors teatrals i cercàvem un llenguatge propi, quan volíem fonts d'inspiració per vestir els nostres espectacles, ens capbussàvem als llibres. I també, el costumari de Joan Amades fou i encara és un dels nostres llibres de capçalera. Ens agraden les auques, la literatura de canya i cordill, almanacs, llunaris, catàlegs d'exposicions, tot el que tingui a veure amb la cultura popular i la festa. Hem mirat i remirat llibres per a infants amb il·lustracions que ens han fet volar la imaginació, per inventar personatges, dracs, dimonis, follets. Hem fulletjat i subratllat llibres temàtics amb textos i amb imatges suggeridores que han estimulat la manera de crear espectacles. Gràcies, llibres, per tot el que ens heu donat. I gràcies, Biblioteca de Catalunya, perquè els nostres esbossos, imatges, gargots, collage, il·lustracions, textos, retallables, auques, portades i pàgines i més pàgines que recullen el nostre pas pel país i el món des dels anys 70 del segle XX fins als anys 20 del segle XXI, estaran molt bé a casa vostra i viuran cofois entre altres llibres que recullen el testimoni i el llegat del nostre pas per la vida. L'exposició es podrà visitar fins al 12 de novembre de 2024 a l'Espai Zero. Per més informació consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.